Què passa, penya? Avui us porto un vídeo d'una xerrada que va passar l'altre dia en el meu canal de Twitch. Crec que és bastant interessant, no us vull robar molt temps, perquè la xerradeta ja és una mica extensa. Però res, em semblava interessant compartir-ho, perquè és algo que opino i com una mica dels vídeos més serios que vaig dir que m'agradaria fer per aquí. Així que res, us deixo amb això, super ràpid i poc més. Salutacions cordials. És que l'altre dia vaig veure una història, o un reel, de que, jo no ho recordava, però van intentar fer un canal comunitari de contingut en català, que això mai surt bé, siguem sincers. Clar, perquè barrejava més la Mariona Batalla, la Juliana Canet, que no tenen cap problema entre elles, ni molt menys, perquè no crec que tinguin molt contacte de poc com per caure's malament o bé, però deia que no va sortir bé perquè fan contingut molt diferent i tal, que és veritat, vull dir, al final cadascú fa el seu contingut i ja està, però hòstia, no ens tirem merda entre nosaltres. Vull dir, si saps que algú fa un contingut més heavy, com pot ser el Miroliro, per exemple, fa un contingut més heavy i en un vídeo se li va una mica més la llengua, pues jo, personalment, no t'ho has de prendre a personal, tampoc, no? Vull dir, jo també, hi ha gent que em sembla una mica més repel·lent, però perquè no és el meu estil ni d'humor, ni de contingut que segueixo, ni molt menys, però... I si em pregunten, doncs ho diré, perquè tampoc tinc res a amagar, però no significa que em caiguis malament, simplement que som diferents i ja està, no? Vull dir... I jo, és el que dèiem, el contingut, o sigui, crear un canal on facis contingut, si no som un amic de tota la vida i tal, sí que és més complicat, és a dir, joder, tindrà amb creadors de contingut que simplement sou companys de feina, és diferent, és difícil. Però, per exemple, jo amb l'Arnau sé que sí podria fer un canal compartit, perquè som amics de fa molts anys, tenim el mateix humor, al final ens fan riure les mateixes tonteries, i tal. I al final, doncs, crec que ho podríem fer. Però, per exemple, seguint amb l'exemple amb el Miroliro, per molta gràcia que em faci, per molt que em sembli que és dels millors creadors de contingut que hi ha actualment a Catalunya, bueno, des de fa molts temps amb els seus doblatges i que no es talla un pèl, no crec que pogués a dia d'avui. Igual, jo què sé, ens fem superamics i després sí, però a dia d'avui no podria. Perquè no sabem fins als límits de cada un, ni sabem res. Però això no vol dir que ens haguem de portar malament, rotllo. És que jo crec que va passar això i va ser com una mala experiència la creació de contingut en català. Parlo sense saber, jo no hi era i jo he començat ara a crear contingut en català fa 25 segons, diguéssim. Però crec que hi ha com una mica de rifirrafe en el sentit aquest, de cadascú al seu puto rotllo. O... com es diu el nòvio de la Xalana, tio? David? És que, perdó, si no et dius David, em sap molt greu. Com si volés a veure això, però... si són gent així que són parella ja, o tenen... sí que van més junts, sí que tal, però no hi ha grupitos. Conya, els tiktokers aquests que fan, els d'Alibaba i coses així, es van conèixer per TikTok. Això aquí a Catalunya no passa, tio. No passa, però jo crec perquè hi ha aquesta cultura de jo faig el meu camí, no molesto ningú. No, junteu-vos, no heu de ser els millors amics, repeteixo, però fer pinya, rotllo. Hòstia, si jo puc fer un TikTok i... ara perquè no em coneix ni ma mare quasi, però... si jo puc fer un TikTok i... recomanar-te... jo contentíssim de que... d'haver-te pogut recomanar, saps? I de que hagis... jo què sé, encara que sigui una persona s'ha interessat per la teva música a través del meu vídeo, hòstia, és el que vull, no? És la meva cultura, vull dir, si tu fas música en català, fas vídeos en català, fas... un podcast bastoners, tal, i et puc recomanar, i només una persona, arriba a tu. Hòstia, és just el que busco, no? És que no entenc, rotllo. Vale, entenc, o podria arribar a entendre en la teoria, perquè no ho respectaria gent ni ho respecto, som competència, perquè cadascú fa el seu... no som competència de res. Jo, per exemple, quina competència de la Juliana Canet soc? Parles de llibres i reflexions de la vida. Bueno, que no estic enfadant amb ella, no, saps? Estic fent servir l'exemple. Però, saps? Quina competència soc jo d'ella? O de la Berta Roca? O de...
jo què sé, de la Xalana, o del... És que el seu nom, com es diu? És que em sap greu no dir, estic dient tots els noms. Búsqueda de nen de 13 anys, Tronco, com es diu? Que a mi em surt a vegades, tio. Per què no l'etiqueta, tio? David. Sí. Si el segueixo, hòstia. David, es diu David, ho havia acertat, sóc el putíssim millor. Jo quina competència sóc d'aquest noi? Cap, però és que a més, jo què sé, qui fa... No conec ningú que faci. Bueno, la Berta, la Solomia es diu, la Berta, la de Shark, fa contingut del seu dia a dia, no tan... A veure, és que tots ho fan una mica, però la Juliana no el fa tant del dia a dia seu, sinó com de... no? D'altres, o... No sé, no consumeixo la Juliana, crec. Però jo crec que cadascú té les seves coses i no són gens competència. Cadascú fa el seu estil, cadascú fa la seva merda. Sí que se'm baixa la vida, per cert, que no ho havíem vist fins ara.